Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos, este espai per a la música dels nostres temps. Com sempre, així, a la UPV Ràdio, la 102.5 de l'FM, si ens escolteu des de València Capital. També ens podeu seguir a radio.upv.es, a través de Spotify, iVoox, YouTube. Ahí estan tots els nostres programes a la carta. Els podeu escoltar en bucle, cap avant, cap arrere, al doble de velocitat, més lentament, si voleu saborejar cada moment dels nostres programes. I sabeu que ens podeu seguir a Twitter, a Facebook, a Instagram, @microcosmos047. Esperem ahir tots els vostres suggeriments, comentaris... Bueno, suggeriments, que ja acaba la temporada, però bueno, per a la temporada següent poden ser molt útils. Pablo, què tal? Benvingut, bona vesprada. Molt bé, ja feia temps que no tornava. Ja feia temps. Ho estàvem començant a agrair, la veritat, però de sobte has tornat a aparèixer, no passa res. Avui toca aguantar. Saludem des d'ací a Álvaro Pérez, que avui no ens acompanya, però que segur que ens està escoltant a l'altre costat de les ones. Què tenim avui, Pablo? Quin programa tenim avui? Avui tenim un programa molt especial, ja que tenim convidat a Marc García Vitoria, compositor, catedràtic i cap de departament de composició del Conservatori Superior de Música de València. Mare meva, quant de títol, no? París de l'aristocràcia, de l'aristocràcia musical valenciana, i París més major del que realment és, no tants títols ahí. Què tal, Marc? Benvingut al programa. Moltes gràcies. Bueno, no és el primer compositor que ve de visita. Ja han vingut prou, no? Portem una bona seguida, sí, no? Sí, la veritat és que sí. El pròxim, bueno, a Beethoven el cridem perquè, mira, perquè no pot ser. Se es queda un poc lluny. Efectivament, però de què anem a parlar? D'actualitat, no, Pablo? Sí, avui, més que mai, anem a parlar d'actualitat. No escoltarem músiques de fa 100 anys. Però com ja la resta de la temporada ens quedava algo lluny Beethoven, també avui ens quedarà lluny Ligeti, per exemple. Ojo. Així que fem un pas més enllà fins a arribar als nostres temps i així conèixer l'evolució i les propostes més rellevants que s'han escoltat els últims 10 anys. Comencem prou forts el programa. Acabem d'escoltar, bueno, estem escoltant encara un fragment del segon acte de l'òpera Written on Skin, escrita pel compositor britànic George Benjamin l'any 2012, no, Pablo? Més concretament, no croquetament, aquesta gravació és de l'estrena, on el mateix George Benjamin va dirigir la seva creació i va ser interpretada per l'orquestra Mahler Chamber en Aix-en-Provence, el festival. El festival Aix-en-Provence, exacte. No? I ara que menciones... És que també és ciutat, no t'enganyes, vull dir, dona nom a la ciutat i al festival. M'estàs explicant a mi geografia francesa? Ara que menciones este festival, el de Aix-en-Provence Festival, en la seva última edició, la del 2021, també van estrenar la sisena i última òpera de Caixasari Ajo, anomenada Innocence, no? Sembla que allí no sols es pot escoltar Mozart. Home, clar que no. Marc, què ens pots contar sobre l'argument d'esta òpera? Què ens diries? Bé, esta òpera és, té un argument, diguem, ideal per a música contemporània, diguem, per a noves creacions escèniques, perquè conté una miqueta tots els ingredients necessaris per a que pugui ser atractiva per al públic, no? Per una banda, és una història basada en una història teòricament real, que se suposa que va existir, que està clar que no, deu ser apòcrifa, de medieval, en la qual un noble encarrega a un xiquet, a un xic jove,
l'escriptura de la història de la seva família en un pergamí. D'ahí ve la paraula written on skin, escrit en pell. Li encarrega aquesta escritura en un pergamí. I a partir d'ahí es desenvolupa una sèrie de relacions entre en la que el xic s'enamora de la dona d'este noble, òbviament un amor prohibit, i bueno, apareixen altres personatges en escena, i bé, apareix un problema, que és que la dona no sap llegir. Per molt noble que siga, les dones no aprenen a llegir. Per tant, totes les ferramentes, diguem, d'un drama contemporani, la part social, la part amorosa, i bé, a més, la posada en escena és espectacular, perquè Benjamin es va encarregar d'escriure-ho de manera que hi haguera com una espècie de comentari extern a l'òpera constantment. Hi havia tres àngels que anaven narrant-la, no? Com podeu imaginar, el final de l'òpera no és agradable, perquè totes aquestes situacions acaben malament. I bé, com que es conjuminen una sèrie d'elements que fan que l'òpera sigui una obra d'art molt, molt reeixida. Molt potent, no?, realment, i com comentaves, amb molts elements per a poder treballar dins de l'argument moltes qüestions contemporànies, que al final és el que fem, no?, quan creem una obra contemporània, ficar sobre la taula determinats temes, no? M'agradaria fer la següent reflexió. George Benjamin és un compositor ja reconegut quan li encarreguen esta òpera. Creus que hauria tingut la mateixa repercussió si no haguera sigut així? Bé, George Benjamin forma part de la tradició entre cometes, d'autors britànics que són molt joves, molt reconeguts, des de Britten, Hades, ell mateix, Nussen, altres autors, que de molt joves ja tenen molt d'èxit, com una espècie de xiquets prodigi. Allí hi ha una formació que a estos compositors jovenets ja els agafen i els ensenyen a composar des de molt jovenets, i sent molt joves. Entonces ell va ser molt jove, molt reconegut. Era un poquet problemàtic, perquè, bueno, problemàtic entre cometes, perquè sempre està molt bé ser reconegut, però problemàtic perquè ell, de sobte, tutoritzat pel seu professor al Conservatori de París, estava com molt posat en un lloc on ell encara no podia estar. És a dir, que tenia dos o tres o quatre peces escrites que havien fet sensació en Europa, entre elles At First Light, per exemple, i ell estava un poc cohibit perquè no tenia més obres i tampoc podia escriure tan més ràpid com era la fama que havia adquirit, no? I això, per sort, no el va... Bueno, va fer una espècie de període de silenci, per reflexió i més escriure, i no el va destruir la seva carrera, per sort. I quan... Ell és un autor que escriu molt bé per a les veus, molt bé l'òpera, bueno, vegeu que està molt ben escrita, és una espècie de gran... Va tindre un èxit brutal, això, els aplaudiments que van haver després d'aquesta representació van ser realment històrics, però ja havia fet una tentativa prèvia, una xicoteta d'òpera. Llavors, diguem que anaven una miqueta sobresegur en aquest encàrrec, tant pel seu reconeixement, però no només per això, sinó perquè era un compositor... Pel seu treball, no?, sí, en les veus. Clar. Se suposava que era difícil que fallara, no? Que no és fàcil, no? Vull dir, quan encarreguen una òpera, dir, a veure que l'encarreguen, perquè no és el mateix compondre una obra per a un quartet de qualsevol instrument o una obra instrumental, que ficar-se en el tema de les veus, no? D'escriure per a cor o per a solistes... Sí, les veus són un problema en si mateix, vull dir, és un gènere en si mateix, però l'òpera encara afegeix un problema més, i és que és un gènere escènic, no s'ha d'oblidar que no és un gènere musical, és un gènere escènic, la gent va a veure una representació... Un dramatisme... Un drama, una història... Una escena... Per tant, no pots oblidar-te d'això, pot ser una música fantàstica i que l'òpera no funciona en si mateixa. Clar, n'hi ha que conjugar molts. Però responent a tua pregunta... Possiblement, no ho sabem. Ja. No, clar. I algun altre compositor que tu digués que a lo millor era menys reconegut, no? I que gràcies a una estrena de sobte passa a ser famós o salta a l'estrellato, no? De sobte dius, gràcies a esta obra, no? No necessàriament operístic. El mateix cas de George Benjamin, per exemple, quan era molt jove, una òpera, una obra que es deia At First Light, i podem sentir també, si voleu, el cas d'Andrew Norman, més recent, que sí, va canviar molt la seva fama arran d'una obra. Doncs anem a escoltar, de fet, d'Andrew Norman, esta meravellosa obra, Play Level 1. Thank you.
Bé, esta obra ha estat premiada per un dels premis més prestigiosos del món, com és el guardó Grafenmeier. Marc, què més ens pots contar sobre Andrew Norman, el compositor que acabem d'escoltar? Bé, Andrew Norman és un compositor dels Estats Units, és un compositor relativament jove, i bueno, havia escrit algunes obres prèviament, clar, Companion Guide to Rome, crec, si no recordo mal, una seva residència que va fer a Roma, que ja havien tingut un cert reconeixement, però arran de la residència en els Boston Music Awards, Music Group, o no sé com es deia, un grup de Boston. El Modern Orchestra Project. Exacte. Li van encarregar esta peça i va tindre molt d'impacte, de repent. I, bueno, de fet, ha fet tres moviments successivament i s'han agrupat en una gran obra, finalment, que ha sigut represa per la Berliner Filarmònica, si no recorde malament, i tot. Vull dir que ha tingut cert impacte. I, a més, ell representa, d'alguna manera, en la mostra que tenim avui, els compositors més joves, que no només tenen es preocupen de la música, es preocupen d'altres coses també, no? Ell recorda quan li van donar el premi Grafenmeier, va dir que li semblava fantàstic, òbviament, clar, és un gran reconeixement i això no guanya qualsevol, no? Però que podia ser un bon moment per fer una reflexió per la qual de 30 premis Grafenmeier només l'havien rebut 3 dones en tota la història i que estava molt bé, que això li donava molta visibilitat i que ell estava, tenia, en fi, agraïa el reconeixement, però que ell ja tenia encàrrecs. Aleshores, la crítica va més enllà de lo musical, també, no? Exacte, ell deia que sí, que agraïa tots els encàrrecs, totes les mostres de suport, però que potser era un bon moment per reflexionar per què no havien guanyat més dones i per què no més dones estaven rebent encàrrecs. Dones i negres, com que estem parlant dels Estats Units, ahí el problema també és racial, en certa manera. Clar, dins d'esta obra, la que hem escoltat, la de Play Level 1, si ens endinsem un poc en l'aspecte, potser estètic o fins i tot analític des del punt de vista purament tècnic, no?, musical, què creus tu que es podria destacar d'esta obra? Esta obra és una obra que va causar cert impacte perquè, sent com de factura contemporània, té una forma d'expressar que contacta molt bé amb el públic general, perquè diguem que, d'alguna manera, tots els esdeveniments excessius que conté són percebuts com a tal. D'alguna manera representa aquesta espècie d'excés d'informació a la qual estem sotmesos i sense massa polifonia, sense massa coses passant alhora, sí que passen moltes coses ràpidament, linealment. I això pot ser que és una fórmula que no havia estat molt explorada, si ho havia estat, pues no tant, no? La velocitat a la qual els esdeveniments estan passant i la memòria que estem creant a través d'aquests esdeveniments. Pot ser que fora un dels elements més atractius. De cara al públic, a lo millor, menys habituat o que busca pur entreteniment, no? O que sí, home, passa una estona. Es podria dir que no és una peça tampoc per a posar-te-la mentre estàs xerrant amb els amics, segurament. Clar. No és una obra de certa, en fi, complexitat. Sí, és complexa. Busca gent de la música clàssica, però no necessàriament especialistes, perquè contacta un poc en necessitats del públic jove, a lo millor, sí, certament instruït en música occidental, però no necessàriament especialista. Estaria bé, de fet, escoltar un exemple per a posar així més fàcil als nostres oients entendre tot això que estem comentant. Bé, això que escoltem són aquesta successió d'esdeveniments, no?, que estaves comentant abans, no? Molta sí. Rapidesa en tot allò que passa. Sí, si vos fixeu, a més, són elements reconeixibles, que són escales de tota la vida, que els músics estudien a casa, inclús encara que quan menys saps, més escales estudies. I per tant, és com la gent sap alguna cosa a la qual agafar-se, és un material. El que passa és que està utilitzat d'una manera molt diferent a l'habitual. I per tant, com que hi ha un lligam directe, no? Sí, no, i a més jo crec que sonorament és molt atractiu des del moment que ho escoltes que t'atrapa, no?
al marge de que pogués entendre més o menys allò que està passant, però que sí que és molt interessant. I després d'aquest exemple, que ha sigut curt, però com comentem amb molta precisió, ens queda molt més clar tot el que ens comentava, el que ens estaves comentant sobre aquesta successió d'esdeveniments, no? Pablo, que estàs ahí donant-li voltes als conceptes, probablement. Sí, Mario. Avui estàs aprenent, no? Sí, avui estic aprenent, avui estic disfrutant. Bé, és inevitable que en tot el que heu comentat, abans del Premi Grauemeyer i la reivindicació que feia Andrew Norman sobre la representació de la dona en els guardonats, no em fera pensar, en no? En què te fa pensar a tu? A veure si ho endevines, a veure si... Estaves pensant en les compositores que anem a escoltar a continuació. Exacte, no? En una d'elles, concretament. Era fàcil d'endevinar. Efectivament, en qui estàs? En Nun Suk Chin. Sí, estic pensant en ella, la veritat. Molt bé, doncs anem a escoltar, de fet, ara mateixa, a Nun Suk Chin. Ara sí que sí, hem avançat fins al 2021. I de quina manera? El que acabem d'escoltar és el concert número 2, Charvender Steel, de la compositora consagrada Nun Suk Chin, no? Sí, exacte. Si no m'equivoque, crec que és l'obra més recent que escoltarem avui, ahir estarà, però no perquè no en coneguem de més noves, sinó perquè encara no tenim enregistraments. Marc, de nou, il·lustra'ns, com i per què naix esta creació d'esta gran compositora, de Nun Suk Chin? Bé, esta obra era... una obra esperada, perquè, clar, una compositora d'este calibre, d'este nivell, quan se li encarrega una obra, és una obra encarregada per tres orquestres de gran nivell i una fundació privada. Hi ha molt d'interès darrere, molta pasta, també, òbviament. Molt de hype, no? Sí, molt de hype. Exactament. Una obra que genera hype. Per a un solista com és Leonidas Kavakos, que és un dels grans solistes de violí del món, no necessàriament, de fet, no especialista en música contemporània, i això genera un cert interès en l'obra, no? I bé, ha tingut molta repercussió, perquè només per l'interès la repercussió que genera està assegurada, no? Nun Suk Chin és una compositora de molt de talent, coreana, que viu a Berlín, i era el seu segon concert de violí. I no, ella tenia una espècie de regla, que feia un concert solista per a cada instrument. Però, en certa manera... S'ha trencat. L'ha trencat la regla. Excepcionalment, la regla. Per què ha trencat la regla? Per el violí. Si és que totes les pistes estan ahí. Totes les pistes estan ahí perquè el violí és qui és, la veritat. Sí, bueno, hauríeu sentit que és una obra que explota els recursos tradicionals, entre cometes, del violí, el virtuosisme més clàssic, i a la vegada explora sonoritats que no són tan clàssiques. Possiblement per això hi ha un contacte d'Nun Suk Chin en el públic més enllà dels especialistes en música contemporània, més bé en les sales de concert clàssiques. Hi ha una espècie de vessant
diversos compositors ara mateix que estan explorant esta via i està molt bé perquè és on hi ha més recursos, de nou. Clar, tot això que estàs comentant em recorda, i permet-me l'atreviment, a una de les teues últimes estrenes, Marc, perquè el nostre convidat l'estiu passat va estrenar el seu concert per a viola. No, vinga, va, Marc, conta'ns un poc més sobre el teu concert i com va ser la residència en la Jove Orquestra de la Generalitat Valenciana i la participació d'un solista de, com va ser Joaquín Riquelme. Sí, és que és un pedazo, un pedazo de violista, no? Sí, bueno, et pots recordar això simplement perquè és un concert per a orquestra, instrument solista, la resta no tenen res a veure perquè, òbviament, ojalà estiguem al nivell d'un succint, no? Però sí, no, la meva experiència va ser, òbviament, molt bona. La Jove Orquestra de la Generalitat és una orquestra que rep el suport de l'Institut Valencià de la Cultura i la part de la música i és una orquestra que funciona molt bé des de fa molts anys, primer quan la porta Manuel Galdup i ara la porta Pablo Rus Broseta. És d'un nivell extraordinari i a més tenen la cosa esta que només està així, crec, que és el compositora resident, amb la qual estrenen tots els anys alguna obra d'una persona, que en aquest cas era jo, que estava convivint en l'orquestra. Que això fa que hi hagi una sinergia molt gran, no?, entre formació i compositor, no?, entre l'operació. Clar, perquè tu entens un poc com funcionen, veus com es comporten en altres repertoris, com reaccionen a les indicacions del director, els seus punts forts, els seus punts febles, i escrius l'obra més o menys a mesura de l'orquestra. Això és una meravella, no? Poder... És un traje a mida, al final. Sí, perquè, vull dir, jo entenc que pots rebre un encàrrec d'una orquestra determinada, però tu la compons, la envies i tu no sé si a lo millor fan una primera lectura en un mes, dos mesos més tard la tornaran a llegir, o com treballaran, o de què disposen en els instruments que disposen a la sala en aquest moment, o què pot passar. Clar, si tu estàs tot l'any amb ells i veus els encontres que fan, quines obres toquen i de quina manera, jo crec que ha de ser una relació molt més fluida, no? I molt més, no sé si satisfactòria, però sí que facilita el treball, no? De cara al compositor. Sí, clar, és molt satisfactòria perquè... sí, tu saps exactament més o menys el que pot arribar a passar. És veritat que tampoc escrius una música exclusivament per a aquests músics en concret. Tu busques que siga una cosa més o menys factible fora d'aquest context, si no és una música que no es tocaria mai més, no? Però per comparar-me, ja que m'he comparat amb un Succi, bueno, em puc comparar amb Andrew Norman, que va escriure la seva música també per a una residència dels Boston. Vull dir que si estàs en contacte amb uns músics en concret, possiblement també els seus gustos, les seues fórmules, doncs també això, i bueno, òbviament també el director tenia una influència en això i jo vaig escriure una música que sabia que Pablo Rus podria portar al seu màxim nivell. Doncs anem a escoltar, de fet, un fragment d'eixe concert per a viola de Marc García Vitoria. Bé, enhorabona, Marc, per esta obra, esta estrena, que va morir en directe, si l'estrena el Palau de... Bueno, crec que se va estrenar primer a Moraira, pot ser, no? L'Auditori de Teulà. Sí. Estem escoltant la versió de l'estrena, enregistrada per Pablo Rus Broseta, amb la Jove Orquestra de la Generalitat Valenciana, i amb Joaquín Riquelme com a viola solista. I el director, Pablo Rus Broseta, de fet, ens pot servir com a vincle per al següent vessant d'obres amb les quals tancarem el programa. No volem deixar de banda els aspectes estètics en el programa d'avui i de com hi ha algun vessant més respectuós cap a la tradició clàssica i el públic
podríem dir, més tradicional, no? Per altra banda, tot i que la indústria de la música clàssica fa més visibles les propostes que s'adequen als paràmetres equiparables als clàssics, en realitat existeix tota una escena contemporània molt més avantguardista, no? Especialment a països com Alemanya i França, veritat, Pablo? Que bonita queda, Mario. Veritat, com si ho hagués escrit tu. Havies començat parlant de Pablo Ruiz Brosetta, i si li diuen Pablo com a mi, alguna cosa bé haurà fet. Sí, segurament, igual que el guió que has fet tu, i que està molt, molt bé. No crec que el teu nom estiga en l'èxit. Però sí, el que anava a dir és que, com no m'has deixat acabar, és que este director, Pablo Ruz, va dirigir l'estrena del concert per a piano anomenat Don Quixote, que se podreu imaginar d'on ve el nom, del compositor Frank Bedrosian, del qual anem a escoltar ara mateixa un fragment. Bé, quina estètica creus que podria representar esta obra, Marc? Perquè a mi em vol recordar molt a tota la corrent de un poc de saturació francesa, però no sé si podríem afirmar amb aquesta rotunditat que s'assembla a aquesta corrent, no? Sí, ho pots afirmar completament. No, les etiquetes sempre són un poquet... perilloses, no? Sí, perilloses, però Frank Bedrosian, en companyia de Jan Robane i Rafael Sendo, són els fundadors de l'etiqueta de la saturació. Sí. Uh-huh. De fet, esta obra és també recent, veritat? Exacte, és també del 2021. Uh-huh. I m'agradaria, ara un poc, que tornarem al 2014 i comentarem ja, per a tancar, un altre concert per a piano. Uh-huh. En aquest cas, del compositor Simon Steen Andersen, ja que, salvant les distàncies, ens recorda aquesta gran corrent que comentava. A la saturació, exacte. No? Esta obra que comentes té un aspecte molt important, que és el punt visual, que nosaltres, evidentment, doncs així no anem a poder treballar molt. Però bueno, a més de tot el que hem vist avui, pot ser que siga l'obra probablement més vanguardista, podria ser, Marc? Sí, també és perillós afirmar el tema de l'avantguàrdia, que és on està i això, però sí que és veritat que és l'obra, en tot cas, més radical, sonorament més radical, i que inclou més elements a banda dels sonors. Uh-huh. I té, efectivament, una forma de tractar el temps que la diferencia de toda la resta del que hem vist fins ara, sí. Doncs a mi llame el concert per a piano de Simon Steen Andersen. Acomiadem el programa d'avui, el programa número 9 de la segona temporada de Microcosmos, agraint al nostre convidat, com sempre, Marc García. Vitoria, gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Esperem que siga la primera de moltes. A Sari i Zorio per aguantar-nos i per estar ahí a la producció del programa. Gràcies, Sari. I a Pablo Andrés per vindre, per fer este meravellós guió i per estar sempre ahí a peu de canó. Gràcies, Pablo. Gràcies, Mario. A vosaltres, gràcies per seguir-nos. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes, a Instagram, Facebook, Twitter, @microcosmos047. Podeu escoltar tots els programes a la carta en Spotify, en iVoox, en YouTube, també a radio.upv.es, i ens podeu escoltar en directe a la 102.5 de la FM des de València Capital. Vos deixem amb Steen Andersen i nosaltres en anem. Gràcies i bona música. Adeu.